moltes coses i cap és igual. Palmeres, galàxies i animals, tot el seu calaix, tots ben separats, així a mi m'ho han ensenyat. La trajectòria d'aquell avió, quan el sol toca el mar a l'horitzó, i aquest tren que va lent, enrere queda la gent i per fi em sembla que alguna cosa entenc. I vas mirant al teu voltant i veus que en realitat en aquest món tot està connectat. I això em fa pensar que tu i jo, estrelles i ocells, no som tan diferents del mateix lloc. Venim des de fa temps